Poema de Tots Sants, de Josep Fornés. L'aire porta olor de festa pels qui venen i se'n van. El vent fa volar les fulles, fulles del temps de Tots Sants. Pel carrer es torren castanyes, a les mans es porten guants. Al mercat ja hi ha magranes, les magranes de Tots Sants. Ara és temps de confitures, de moniato i massapans, codonyac i llepolies, llepolies de Tots Sants. Animetes estimades, emocions en un sol ram de flors aviat marcides, flors marcides de Tots Sants.